Presento Epiphany, el projecte d'autors digitals de la convocatòria de Barcelona Producció 2021-2022 del Centre d'Art La Capella. Epiphany rau en aprofundir el concepte de superficialitat en el punt d'encontre entre el dit i la pantalla, és a dir, entre la pell i el vidre. Intentar entendre la concepció, la codificació i cosificació d'aquest moment i, per tant, tots els materials que se'n deriven, tant per un costat com per l'altre, des d'allò orgànic fins al coltan, a l'arsènic o al silici. Intento entendre el complex semiòtic-semàtic que es genera amb aquest gest de contacte entre el dit i la pantalla. I per fer-ho vaig proposar 3 vies que són totalment paral·leles. La primera és experimentar amb els materials que conformen aquestes pantalles i aquests dispositius, començant pel vidre, que per això m'ha ajudat la Lara Fluxà, l'or, que es pot trobar amb moltes plaques bases, o, per exemple, l'arseni de gal·li, el bismut, o fins i tot d'altres que no estan directament vinculats amb aquests dispositius, però que conformen, generen aquesta idea de pantalla, de veure a través, com serien l'obsidiana, que al cap i a la fi també és un vidre. L'altra via ha sigut amb un Instagram. Aquest Instagram era un primer encontre d'aquestes textures que jo no capto, sinó que prenc d'internet, les puc modificar i les penjo com a feed en aquests stories perquè hi hagi, ni que sigui d'una manera sense cap resposta, però sí somàtica, aquest tacte del dit amb la pantalla amb una textura vària. Pot ser des d'una fusta a la terra, espaguetis o fins i tot matèries que primerament no poden existir, com la pell d'un Pokémon. També hi ha tot un seguit de complex que té a veure amb aquest sistema d'Instagram, però des de fa una setmana, ja ara a finals del projecte, s'estan generant diferents filtres a partir de l'experimentació que he fet matèrica. És a dir, he anat recopilant, per exemple, la fosa d'obsidiana, la barreja de làtex amb carborúdum triturat, trencar pantalles per intentar recopilar, agafar el cristall líquid, i amb tota aquesta imatgeria estic conformant filtres perquè aquests materials experimentats que venen dels dispositius mòbils els puguis aplicar digitalment damunt la cara. I l'última via era la generació d'una app, d'una aplicació mòbil que es diu igual que el projecte Epiphany, i que en aquest cas sí que són textures, també textures vàries, on responen directament a aquest contacte que genera amb el dit i la pantalla. És a dir, estimules aquestes superfícies. Superfícies que van variant sense que l'usuari pugui controlar-ho. La paraula Epiphany, és a dir, el projecte, deriva de superfície, perquè el que estic investigant en aquest context paradoxal d'aprofundir el concepte de superfície traduït al grec és epifania. El que passa és que li he volgut donar un nom anglès per buidar-lo de contingut, per fer-lo encara més vacu i parlar d'aquesta cosa quasi de fer filigrana, de donar-li un sentit totalment contextual, ornamental i superficial. Hem triat tot tipus de materials per experimentar, com el vidre fos, el vidre mesclat amb d'altres materials, com el carborúdrum. Un dels materials que vam treballar va ser el carborúdrum, que és una mescla entre quars i petroli, s'utilitza molt per les pantalles planes, i el pulveritzàvem. El pulveritzàvem i el mesclàvem amb làtex. Làtex per poder també tindre una rèplica de la pell, sobretot del palmell de la mà. També el carborúdrum l'intentàvem fondre amb vidre, a veure quina reacció prenia, però el vidre té un punt de fusió en 1000 graus menor. Per tant, gairebé l'expulsava, era com no s'adheria. També era curiós veure aquest rebuig entre materials. En canvi, el vidre i l'obsidiana respondien molt bé, perquè l'obsidiana, tot i entendre's com un mineral, és un vidre volcànic. L'obsidiana, a més, m'agradava treballar-la perquè, com ja he dit, és potser l'únic material que realment no podem trobar en menor o major mesura dintre d'aquests dispositius, però perquè és un mineral amb el que es feien uns miralls mixteques per poder fer tot tipus de projeccions de futur, d'adivinació, d'autoconeixement, i fins i tot l'obsidiana encara a dia d'avui es fa servir en algunes teràpies, no? I m'interessava aquesta idea també de mirall, però no de vidre de mirall opac, sinó de mirall profund, com seria el negre de l'obsidiana, que no deixa de ser un material orgànic perquè prové dels volcans. Després també hem utilitzat el bismut,
El bismunt, per exemple, jo mai l'havia tingut i l'havia tingut cristal·litzat, normalment es compra cristal·litzat i fa unes formes geomètriques molt interessants, però té una densitat molt alta. Per tant, un petit tamany pesa molt i el podíem fondre a 100-150 graus. Pots treballar amb olles, amb fogonets per fer-te un te, amb soplet o forns, no? Com hem acabat fent. I el foníem i intentàvem mesclar també amb tot tipus de materials com el vidre o plàstics, acetats, filtres extrets de les mateixes pantalles d'ordinadors que hem estat desmuntant. Les mateixes pantalles, no, contenen, al final hi ha un cor, diguem-ne, que serien 2 làmines de vidre encapsulades on guarden el cristall líquid, justament un altre, no, cristall, però justament és altament perillós. També podríem dir de potser l'únic material que no he aconseguit i que voldria haver aconseguit, que és l'arseni de gal·li, perquè a part de ja ara mateix la crisi dels materials és altament car i bastant difícil d'aconseguir, fins i tot no només pels proveïdors sinó a nivell legal, no? Com aquests materials n'hi ha de tot tipus, alguns que els pots comprar a una botiga de minerals de la cantonada i d'altres que necessites tot tipus de permisos per aconseguir-los, més enllà del preu. De totes aquestes investigacions de fondre, tallar, triturar, pulveritzar, estendre, deixar que s'assequés també, fins i tot vam treballar amb kombucha per poder tindre de l'escubi, assecar-lo i fer-ne una pell, per tindre altres tipus de pell, en aquest cas, no? Perquè com treballàvem en matèria orgànica, doncs ràpidament es fa malbé i també volíem evitar aquesta qüestió animal. Doncs de tots aquests materials, d'aquestes investigacions, de les fotos que anàvem prenent, les he retallat, les he alterat relativament poc, per després sí que s'han de passar per al programa de 3D i fer-ne els filtres. Aquests filtres són els típics filtres d'Instagram que es disposen sobre la cara i depèn de cada material i de cada forma que s'ha generat a partir d'aquesta imatge, doncs pot tapar totalment el rostre o pot situar-se solament a la zona de la boca. I bàsicament és aquesta idea de com un gir, no? Com un cicle. Aquests materials tan problemàtics, perquè molts no sabem ni com encara reciclar-los i són el gran problema de l'e-waste i que a més ara mateix s'estan donant compte, no? Que són difícils d'aconseguir i sota quines circumstàncies. Després de l'experimentació matèrica, passar-los, no? Digitalitzar-los, o sigui, passar-los a imatge digital i que tornessin a la pell, no? Que formessin part d'aquest cos a partir del codi, que seria el filtre. L'aplicació mòbil, que l'ha programat en Joan Pons, evidentment he necessitat ajuda d'un programador, així com també pel tractament d'imatges, perquè per passar-les sobretot a volum 3D ha sigut en Pau Magraner. És una aplicació que té exactament aquest nom, que bàsicament són superfícies, en aquest cas no provenen de cap experimentació material, són totalment generades amb ordinador i que són triades per mi per diferents motius perquè m'interessin més o menys, com per exemple pell humana, hi ha plomes, també fins i tot hi ha la mirada microscòpica del coronavirus o la superfície de Saturn. O sigui, hi ha diferents escales, hi ha diferents materials, però a dintre l'aplicació tota la pantalla és ocupada per aquesta textura que respon a paràmetres de profunditat, de la pressió que s'exerceix amb el dit, així com també del moviment. O sigui, aquesta relació directa matèrica amb la pantalla s'esdevé, però a partir d'un material que realment mai ha existit. Això sí, apareixen de manera aleatòria, l'usuari no pot triar quan apareixen, i hi ha un moment en què la mateixa app es bloqueja. De manera que aquest moment quasi d'inèrcia, en quan un mòbil pel que sigui no funciona o s'ha bloquejat o es queda penjat, encara hi ha més fregament i aquesta com a insistència. Al cap de segons és evident que forma part de l'app i s'ha de tornar a reiniciar per tornar a començar. No. Que se queda bloqueada.